nit, autoritats! Bona nit, poble de Benicarló! Ací davant del consistori ja hem cremat el dimoni. Ja podem començar la festa del nostre pare Sant Antoni. Saludem al senyor alcalde amb respecte i humilitat. Eixe permís li demanem per voltar la ciutat. Permís per a dir lloes. Vostè ja comprèn la ironia, perquè ja és la tradició i símbol d'alegria. Convidem a totes les autoritats que es vulguen acompanyar. Tenim que dir moltes coses i ens tenen que escoltar. De la mare Sant Gregori, als sants anirem a saludar amb molta alegria i en una gran devoció. Perquè esta festa estigui en començar, esperem que el senyor alcalde eixe permís es pugui donar. Tireu el coet i feu-lo esclatar. Així dalt tenim el senyor alcalde que també té que parlar. Visca Sant Antoni! Visca! Bona nit, majorals i majorales i sobretot a la dama de l'entitat i també a tots els cavallistes. He vingut a demanar el permís i no sé si vos ho vull donar, ja que és l'últim any i a veure com va tota la cavalleria. La veritat és que agrair-vos a tots la festa que feu pel poble. A tots els majorals i a tots els majorales, a tots els que diuen loes i, com no, a mossèn Joan, que és una gran persona i que avui també està dalt del carro. Agrair-vos a tots els benicarlandos i sobretot a la dama. A una dama que teniu a l'entitat que és una gran persona i una bellíssima persona. Així, que aneu pel poble, digueu el que tinguéssiu que dir i enhorabona i visca el pare Sant Antoni. Bona nit, benicarlandos. Bona nit, presidents i majorals. Saludo a tots els que agraden la festa dels animals. Ja hem pres foc a la foguera, ja hem cremat el dimoni, ja podem donar per començada la festa de Sant Antoni. Majorals i majorales, un any més us vull agrair tot el que us esforceu perquè la festa pugui lluir. Un munt de carros i cavalls desfilaran avui per Benicarló. Els carrers tots plens de gent, disfrutant amb gran il·lusió. No parlaré dels polítics, que prop tenim les eleccions. Jo vull disfrutar de la festa i ells ja prendran les decisions. Donar les gràcies als cavallistes i al poble de Benicarló, que també col·laboren en la festa amb gran entusiasme i devoció. Agrair a Sant Antoni i a tota la confraria de poder ser la dama amb moltíssima alegria. Ara ja me despedizo. Ja podeu preparar el coet.
Anem a pegar la volta al poble disfrutant d'este gran ambient. Visca el pare Sant Antoni! Visca! El xiquet Pau Guzmán Prats ens llegirà el primer premi de Lloe. Ja ha arribat Sant Antoni, la festa està preparada i com no, començarem cremant el dimoni a la foguera. Carros i cavalls guarnits i la xaranga tocant. Començarem amb les lloes on tot ho hem de criticar. La primera la diré davant de l'Ajuntament. Li la dedico al senyor alcalde que al balcó estarà present. Salutacions, senyor alcalde. Este any hem d'anar a votar, però pel poble es diu que vostè no es torna a presentar. Sap què li dic, senyor alcalde? Que el trobarem a faltar, però si el volem tornar a veure, en vostè a l'Olivera podem quedar. Ara parlo d'urbanisme. Al senyor López vull felicitar, perquè per fi la Costa Nord ha aconseguit començar a urbanitzar. I així acaba aquesta lloa. Ja res més vull criticar. No trobo millor forma de fer-ho que Sant Antoni festejar. Visca el pare Sant Antoni! Visca! Així tenim el segon premi de les Lloes. Mos parlarà Paula Velancia. Sant Antoni, que el dimoni ja ha arribat. Fes el favor de no anar-te pressa, que el puig ja ens hi cremat. Quan arribes al poble veuràs màquines tirant formigó. Al final cultivarem totxos en lloc de carxofes, taronja o meló. El poble està ple de cotxes i els carrers en mal estat. Si vols anar a bici, ja pots ficar-te el cas al cap. Sant Antoni, que bé que ja has arribat. Ara que comença la festa, el dimoni acabarà socarrat. Visca Sant Antoni! Visca! Així tenim a Agnes Galán, que ens dirà una lloa per la consolació. Bona nit, senyor alcalde. Venim a començar a cavalcar. Primer demanem permís, que confiem estar a l'alçar. Amb la vènia dels majorals, avui m'estrene de l'Oera. Vaig a dir-vos 4 coses i aguantar cornades de bona torera. M'han xerrat que Paco el Frare s'ha tufat amb la cofraria. Ni cas li fan amb la cavalcada, que de bon gust reduiria. Ara se n'ha fet polític, de ciutadans d'este territori. Vol entrar a l'Ajuntament i manar més que a Sant Gregori. Enguany és any d'eleccions, per a regidors i a l'alcaldia. No sabem ben bé si Marcelino se'n recorde que no es presentaria. Ara parlen que si Mejías, Mañá o el propi Redorat comencen a fer-se les llistes i evitar una calamitat.
Els socialistes observen en recel, per si troben alguna feblesa. Ara tenen l'oportunitat de fer a Charo l'alcaldessa. Socialistes populars del Bloc i Ciutadans, tremoleu que Podemos ja té candidatura. A veure si us fiqueu les piles, que a més d'un li entrarà la calentura. Avui fan obres al mercat, el FAR, la nova escola i la sindical. Li donen faena al semolero, com es nota que és un any electoral. Comencem la ruta a Matorals. La propera parada, el mercat. Acompanyeu-nos, si voleu, a escoltar 4 veritats. Visca el pare Sant Antoni! Ara tenim a Iker Álvarez, un jove lloero de la ciutat. Ja s'ha cremat el dimoni i hem començat la festa del pare Sant Antoni. El xiquet de Benicarló a futbol volen jugar. Per al camp municipal no es poden manejar. Marcelino, Marcelino, tens que buscar la solució. Per a tots aquests xiquets, el futbol és la passió. Ara ve la despedida a tota la companyia. És la festa dels xiquets i de tots els animalets. Visca el pare Sant Antoni! ¿Ya has escuchado aquí, cariño? ¿Has visto que vendrá el Xavier? ¿Sí? Sí, allí está Ana. Ara tenim a Sergio Caravasso, un dels grans lloeros d'aquesta ciutat. Bona nit, senyor alcalde. Pot estar vostè tranquil·let, que no penso parlar gens ni mica del derribo del xalet. Aquí li he fet 4 lloers. Crec que m'han quedat apanyaetes. Espero que no s'enfaden mi i m'envie a fer punyetes. I és que vostè, senyor Marcelino, jo crec que estava acollonat. A l'Hormigón hi havia poca faena i lo de seguir alcalde ho tenia complicat. Ara vostè ha dit que se'n va. No ha pogut soportar la pressió. Menos mal que ara mos vindrà mañà, que pa tot trobarà solució. El poble dia que tenia mala cara. Pareixia que el veia patir. Los vots que necessiteu per la majoria vos fotrà Benjamín Martí. A Ciutadans s'ha enxufat Paco el Flare. A tots els puestos vol fotre el nas. Me penso que este té més cuento que el pequeño Nicolás. Si això no fot un bon canvi, em penso que patirem. Ja me ve Cal Salao i Pedro López tornant a fer cua a l'INEM. Volem veure un bon canvi, sobretot amb transparència, que si torna a fer les llistes nyonyo, acabarem perdent la paciència.
Charo pareix que torne de número 1. I mira que esta dona és valenta. No entenc que els benicarlandos no volem a cap vinarosenca. Al final fareu lo que voldreu. Mane qui mane farà lo que li vinga en gana. Dona igual que siguen els de Compromís que els d'Esquerra Republicana. Xaleu tots d'esta festa, en especial li ho dic als majorals, que si guanyen los de Podemos, l'any que ve no traurem animals. I ara va la despedida. Ja podeu preparar el coet i faça el favor, senyor Marcelino, de no tornar a tirar cap xalet. Visca el pare Sant Antoni!